Visitar tots els municipis de la delegació de Barcelona és una de les tasques habituals de Fernando Brea, delegat territorial del govern, i aquest cop és el torn de Cardedeu. Durant els últims mesos hem posat en marxa i hem potenciat el que és el Consell d'Administració Territorial. Aquest Consell d'Administració Territorial és el que fa implantació de l'obra de govern, en el territori, i és la part més propera a tots els municipis i que afecta més. Així doncs, la reunió amb l'alcaldessa Calamanda Vila ha servit per conèixer de primera mà l'actualitat local i els projectes del consistori. El que farem serà resoldre els problemes que tinguem que resoldre o agilitzar-los, perquè resoldre problemes és fàcil de dir, difícil de fer. Alguns dels temes exposats són les relacions amb FECSA i les obres d'urbanització al barri de la Granada. I és que fa mesos que van acabar i encara no hi ha llum ni al carrer Ramon y Cajal ni a la Rambla Ernest Lluch.